És el mapa de l'illa. I diu com sortir-ne? No. Llavors no m'interessa. Diu que hi ha un tresor. Oh? Dóna-me'l. Claríssim! 5 passes des de la palmera. 1, 3, 6, 8 i 5. Aquí. No, aquí! Aquí no hi ha res. Sam, has trobat el cofre. Com ho has fet? Vols que ho provi jo? No, tu me'l vols prendre! Oh. Soc ric, soc ric! I jo també, i jo també. No, és meu! Meu! Sam, jugues a pilota? No! Tu el que vols és prendre'm el meu tresor! Vinga, atrapa-la! El tresor! El tresor! El tresor és meu! Sam, has de menjar. No! Tu el que vols és prendre'm el meu tresor! Sam! Sam, vols jugar? No! És molt divertit tirar pedres brillants. Brillants? No t'amoïnis, l'illa és plena de cofres. Te'l veu molt feliç. Sí, fins que descobreixi que he desenterrar jo tots els cofres i que estan buits.